Soc Montse Rocamora, treballo al Mercat de Santa Caterina, tinc una botiga de pa i un restaurant de cuina de mercat. Som la tercera generació i es diu La Torna. Nosaltres sempre estem pensant coses noves per oferir al client. Una de les que hem pensat és fer una galeta de la sort, de la fortuna. Són aquestes galetes que surten a les pel·lícules americanes, que l'obres i té un missatge bonic i fa content a la gent. Per exemple, una de les frases que hem posat, sigues egoistament sa.